Castelló d'Empúries celebrarà del 5 al 8 de març el Dia Internacional de les Dones amb una programació d'activitats culturals, artístiques i de reflexió en diversos espais del municipi, impulsada per l'Ajuntament amb les entitats locals. Doncs s'acosta el 8 de març, el Dia Internacional de les Dones, i des de Castelló d'Empúries hem preparat tot un seguit d'activitats que van des del 5 de març fins al mateix 8 de març, doncs que inclouen de tot: xerrades, conferències, teatre, lectures, evidentment la lectura també del manifest i expressió artística, tot plegat doncs, per commemorar aquesta data, però per seguir lluitant entre tots i totes per acabar doncs, amb aquestes desigualtats, perquè malgrat la igualtat formal existeix, la veritat és que la igualtat efectiva encara no. Queda molta feina per fer perquè hi hagi igualtat doncs, no hi ha, en el que fa, sobretot en temes de cures, competències a la llar, però també hi ha continua la bretxa salarial, continuen aquestes violències i des de l'Ajuntament, doncs, que som la institució més propera, tenim l'obligació de continuar treballant per arribar a aquesta igualtat real. Evidentment, com sempre, aquí en el nostre municipi ho fem de la mà de les entitats socials i culturals i pensem doncs, que només quan treballem units doncs, de les institucions i les entitats doncs, és com es pot avançar més com a societat. Doncs així, doncs, a través de la cultura, a través de les conferències, de les reflexions i de l'art, doncs, convidem a tothom a participar de les diferents activitats que hem proposat i entre tots doncs, continuar reflexionant i avançant perquè aquesta societat doncs, pugui ser realment millor. Tot plegat comença doncs, amb el dijous 5 de març a les 6 de la tarda a la Capella de Santa Clara amb una xerrada sobre joguines i sexisme. I és que aprenen els infants des de ben petits a través del seu joc i de les seves joguines. Aquesta xerrada doncs, va a càrrec de la psicòloga Cristina Vila i ens farà reflexionar doncs, com es perpetuen aquestes desigualtats o aquests rols ja des de la infància i com podem evitar continuar-ho fent. És a les 6 de la tarda a la Capella de Santa Clara i és una activitat organitzada pel Pla Educatiu d'Entorn d'aquí del nostre municipi. El divendres continuarem aquí a la Sala Gòtica dins el 10è cicle de conferències de Castelló organitzat per l'Associació Cultural El Salner, que aquesta vegada doncs, han previst una conferència a les 7 de la tarda aquí mateix que versarà doncs, sobre Montserrat Vayreda i les cariàtides de l'Empordà. En aquest cas, la conferència és a càrrec d'Anna Maria Velaz, que és filòloga i també doncs, ens servirà per continuar reflexionant sobre les dones en relació doncs, a aquest 8è Dia Internacional de les Dones. I arribats al 8 de març, que aquest any doncs, cau en diumenge, doncs, s'engloben tot un seguit d'actes també. A les 12 del migdia, també a la Capella de Santa Clara, es farà la lectura oficial del manifest a càrrec de les regidores del consistori i seguidament doncs, hi haurà una expressió artística per part de la companyia El Paller, acompanyats d'Adriana Montorfano, que han titulat doncs, Paisatges del cos, que també doncs, ens serviran per continuar reflexionant sobre aquestes desigualtats de les dones. Tot seguit hi haurà una lectura de textos que s'ha titulat Les dones, 50 anys de les primeres jornades catalanes de la dona. En aquest cas anirà a càrrec de l'Associació Cultural El Salner i del grup de teatre Esplais i és una activitat coordinada des de la Biblioteca Ramon Bordes i Estregués i comptarà també amb l'acompanyament musical de la Cristina com a posada. Tot seguit, doncs, per totes les persones que ens hagin volgut acompanyar en aquesta jornada, en aquest migdia reivindicatiu, doncs, que sàpiguen que disposarem també d'un vermut popular per continuar doncs, comentant tota aquesta situació i comentar, doncs, compartint aquesta estona i continuar reflexionant de manera col·lectiva. I a la tarda, doncs, a les 6 de la tarda, en aquesta ocasió doncs, a l'Ecomuseu La Farinera, podreu veure la reinterpretació de l'obra La Casa de Nines a càrrec del grup de T4 Teatre, que és una obra que ja s'havia interpretat anteriorment dins el cicle de Teatre Empori i que hem volgut doncs, tornar a interpretar aprofitant que també d'alguna manera reivindica el feminisme, en aquest cas una societat des del 1879, però que hi ha algunes escenes que encara avui dia, malauradament, són presents a la nostra societat i que això ens ha de fer també continuar reflexionant. En definitiva, us presentem a través de diversos dies tot un seguit d'activitats des de l'Ajuntament i des del teixit associatiu de casa nostra per recordar que encara queda feina per fer i continuar avançant conjuntament cap a una societat lliure d'aquestes desigualtats. Tots els actes seran oberts a tot el públic i gratuïts, amb propostes que inclouran conferències, lectura institucional, intervencions artístiques i teatre per reforçar el compromís amb la igualtat a Castelló d'Empúries.